Bé, suposo que ho heu vist, jo diria que s'obren les paraules. Realment ha estat una manifestació espectacular, una cosa fantàstica, emotiva, un munt de gent, una riuada de gent. Jo crec que ha estat un gran què perquè això demostra fins a quin punt el poble de Catalunya està disposat a lluitar pel seu país i pel futur nacional de Catalunya. No cal oblidar que el lema d'aquesta manifestació era «Som una nació, nosaltres decidim». I això és el que ha plegat tanta gent als carrers de Barcelona, la capital de Catalunya, gent vinguda a més de tot arreu del país. Això crec que és un gran què de cara al futur. De fet, podríem dir que Catalunya, a partir d'ara, comença una transició, segurament, canviant la línia que ha seguit durant aquests darrers 30 anys, des d'un punt de vista nacional, i el que fa és canviar de direcció. No es pot canviar de cop, segurament, però sí que s'ha de canviar de direcció. I d'aquest estat de les autonomies, d'aquest pacte constitucional del 78, hem de passar clarament en aquesta Catalunya que vol decidir el seu futur, en aquest dret a decidir del poble de Catalunya. Nosaltres, intentarem portar la nau cap aquí, espero que amb el suport de molta i molta gent.